Dits Petits és una associació de fotògrafs voluntaris que oferim servei de fotografia a les famílies amb nens ingressats a les UCIs neonatals. Hem tingut els nostres fills ingressats a les UCIs quan van néixer i vam pensar que la fotografia podia ser una manera de que aquestes famílies passessin l'experiència amb menys estrès, amb una mica d'il·lusió i una mica de normalitat. Ara, gràcies al conveni que estem signant amb l'ICS, podrem oferir la mateixa experiència en els altres hospitals d'arreu de Catalunya i arribar a més famílies. Nació por cesárea, fue un niño prematuro, 24 semanas. Estamos muy contentos y ojalá todo el mundo quisiera y pudiera hacerse fotos cuando están en este estado, porque es un momento que, aunque sea muy duro, sí que después, con el tiempo, pues bueno, echaremos una sonrisa viendo las fotos que nos han hecho durante este periodo.